Bona tarda, benvinguts tots. En nom de la Fundació Ernest Morató, us donem les gràcies per assistir a aquesta tercera edició del que nosaltres en diem la cantadeta. Volem agrair, finalment, a les entitats que han col·laborat amb nosaltres per tal de fer viable aquesta iniciativa. La Diputació de Girona, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Palafrugell i, sobretot, també el personal de l'auditori. Demanaria un fort aplaudiment per un dels grups d'havaneres més prestigiosos que hi ha en aquests moments i que acompanyaran els nens en les seves interpretacions. Els senyors de Peix Fregit. I ja per començar, la directora artística de tot plegat, l'Elisabet Mestre. Veureu dos personatges que es mouen per l'escenari i que són els actors que expliquen una història que dona pas a les havaneres que després interpretaran els alumnes de les escoles que he mencionat. Carles Casanovas. Carles Casanovas el coneixereu potser perquè és un dels cantants del grup Portbó durant molts i molts anys. Hi ha un actor molt jove, en Marc Torres. Vinga, fins ara. Amb 70 anys a l'esquena, la pipa sempre flor de llavi, contemplant la nit serena, vora la mar s'hi passeja un avi, tota una vida gruixant per les ones, amb sol bastó caminant a l'atzar, contemplant la nit serena, s'hi passeja un lloc de mar. Quan el temporal i la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí, jove i aferrat al mar de Massana, cridava ben fort: el mar és per mi. I ara que ja és vell i el vespre no marxa, ja no va la festa, ja no té companys, només va passeig i enyora la xarxa, camina feixuc, al pes de cansats. Quan el temporal i la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí, jove i aferrat al mar de Massana, cridava ben fort: el mar és per mi. I ara que ja és vell i el vespre marxa, ja no va la pesca, ja no té companys, només fa passeig i enyora la xarxa, camina feixuc, a pes de cansats. Ai, hola. Oi, com vas, noi? A pesca, senyor Tianet? A pescar vas? Sí. I amb això penses agafar alguna cosa? Home, segur que més d'un parell. Ai, senyor, ja ho deia el meu avi. Pescador de canya perd més que no pas guanya. No pescàveu amb canya, vos? No, home, no. Seu, seu. La pesca, en paraules majors, no es feia a les roques, es feia a mar oberta. Ah, amb barques com aquelles del Portbó. No. Aquestes petites no. Són per una altra cosa, aquestes. No. El meu pare va anar tota sa vida embarcat amb un dels dos bous que hi havia a Calella de Palafrugell.
Però, tianet, un bou és un animal, és el mascle de la vaca. Sí, és el mascle de la vaca, sí. Però també la barca de bou és un tipus de pesca. Eren unes barques molt grans. Feien 10 metres d'eslora. Saps què és l'eslora? No. La llargada dels barcos. No els podien pujar a la sorra. Els havien de fondejar a la platja. I feien pesca d'arrossegament. Què és la pesca d'arrossegament? Mira, pesca d'arrossegament. Tiraven una xarxa per darrere el barco anava corrent i els peixos quedaven a dintre la xarxa. I pescaven molt, així? Bueno, això depenia del temps. Bé, si feia bon temps, jo a dies de bon temps havia arribat a agafar 400 quilos de peix, Ostres! Sí. I tu ja anaves amb ells? No, home, no. Jo no, a la teva edat no. Era massa petit. Hagués fet més nosa que servei. Però, quan vaig ser més gran, em vaig embarcar en una tranyina. No hi entenc res, una taranyina. Aquest jovent de dia no sabeu res, Una tranyina. Una tranyina feia pesca d'encerclament. Eren dues barques, una de gran, que portava les caixes, les xarxes, la tripulació, i una de més petita, que anava al darrere, amb una gran llum. La llum atreia els peixos i amb la xarxa de la barca gran els encerclava. I què feies quan tenies la nostra edat? Jo quan tenia la vostra edat, a mi el que m'agradava era anar amb el pare. Amb mon pare, amb el bot. Anàvem a calar el palangre. Saps què és un palangre? No. Palangre és una línia llarga, i cada metro penja un ham. Fins a 100 hams hi posàvem. Sí, 100 hams. I a vegades també m'agradava molt anar a pescar el calamar amb una potera. Què és una potera? Una potera és com un plom que té uns hams a sota, unes agulles a sota. I també m'agradava, quan anàvem a calar les nanses. Les nanses eren com uns cistells que tenien un forat a dalt i entraven les llagostes i llavors no podien sortir. I amb el badoc. Saps què és un badoc? Tampoc. Mira, ho fèiem amb una canya. Obríem la canya de dalt, posàvem un tap a dintre perquè quedés oberta i el lligàvem. I amb això agafàvem groines. Des del bot agafàvem groines. I així no ens mullàvem. Això és el que quan penso en això, era quan era més feliç de la meva vida, quan anàvem al bot amb el pare. Però no anaves a l'escola, així? I tant que anava a l'escola. Si no la meva mare hagués fotut una gleba que hagués anat tot el dia amb les orelles calentes. I tant que anava a l'escola. Pots parar. Això sí, quan venia la primavera i els dies s'allargava, com ara, que els dies són llargs, llavors sortint d'escola, corria cap a la platja i d'un salt ja era a bord. Quan jo en tenia 4 anys, el pare em duia la barca i em deia quan siguis gran no et figuis mai de la calma, no et figuis mai de la calma, que és mare del temporal. Bufa mestral ben fort, infla de vent la vela, arribarem a port, on la mar ens espera, ens espera. El cel estava estrellat, la lluna plena brillava, la barca no anava al pas, i jo tampoc m'hi esforçava, la barca no anava al pas. Bufa mestral ben fort,
sense saber ella parava. La mare estava plorant. Tianet, què és això que veus? Això no és per tu. No? Això és una barreja. Una mica de moscatell amb una mica de conyac. Molt poc, eh? I ja li semblava bé a la teva mare que beguessis això? Tampoc ho bevia, l'he sentit badant, jo. Això m'ho ve cara, però no l'he sentit de badant, no. Perquè s'ha de veure res. Tu te'n recordes de la teva mare? Si me'n recordo de la meva mare. Pobra dona. La meva mare feinejava tot el dia. Tot el dia feinejava. Mira, abans les dones no anaven a pescar, però feien més hores que els homes, com ara, més o menys. La meva mare es llevava abans del sol ixent. Agafava la panera de peix que mon pare havia agafat el dia abans i se'n anava fins a la vila a peu, de Calella a Palafrugell. Una hora caminant, pobreta. Me'n peix al cap. Arribava allà a les 8. Arribava a la plaça allà a les 8 i es posava a vendre el peix pels carrers cridant. Peix fresc acabat de pescar, deia. Això que tenia algun client fixe, Can Tinyoi, Orient, el Cafè Orient, també. Vaja, quan acabava el peix, torna cap a casa. Una hora caminant, de Palafrugell a Calella, i havia d'arribar abans que jo sortís d'estudi, perquè em havia de fer el dinar. I a la tarda, no parava tampoc. Ah, no? No. La tarda se la passava a la plaça del Borbó, encara la recordo, amb aquella cadireta baixa de balca, asseguda, remendant xarxes. Què vols dir amb remendar? Remendar, no saps què vol dir remendar? No. Remendar és sorgir. Ah, cosir. Això, cosir. Cosir xarxes. Per què? Es rompien. Es havien de remendar. I ma mare remendava xarxes. I com feia mal temps, a sota les voltes, allà baixant el Borbó a l'esquerra, allà sota, remendant, i vinga a remendar. I la mainada corria amunt i avall, sense parar. I en època de peix blau, Però el peix blau què són? Peixos blaus? no, és un tipus de peix. El peix blau, què te diré jo? Són les sardines, els barats, les anxoves. Doncs en època de peix blau, ma mare salava, sobretot anxoves. I sort en teníem de les serves de la mare per passar l'hivern, perquè a vegades l'hivern a Calella en aquell temps era molt dur, molt dur. Doncs així, Tianet, la teva mare devia estar supercontenta quan li vas dir que volies ser pescador. Supercontenta, Déu. Ai, fill meu, la meva mare duia el patiment de la mar gravat a la pell. Son pare, el meu avi, un dia va marxar i no va tornar. I un oncle, l'oncle Miquel, el germà de la mare, va tenir més d'un espant. Mira, a la mar, tu decideixes quan surts, però és la mar que decideix quan tornes. Mare, si fos mariner, mariner de bona traça, m'aniria mar endins, tot sol la meva barca, el vent fora un crit d'agost, la vela coloma blanca, i el cor que blau d'encís, i els ulls d'un ple d'esperança. Mare, si fos mariner, mariner de bona traça, m'aniria mar endins, tot sol en la meva barca.
faria Déu al cor, un adéu ple d'enyorança entre l'escala i el tir. M'enduria el goig de l'aire, la verdor fina dels pins. La llum de les vinyes clares. Ara si fos mariner, pot sol la meva barca, aniria a cercar l'amor, per ports i cares llunyanes, per aprendre del mar, per aprendre a passar d'olor i marí, entre el meu llit i l'escala. Ara si fos mariner, l'amor seria molt lluny si en caldrien de jornades, de nits guaitaria el cel, de dies la mar tan blava veuria passar vaixells vinguts de terres estranyes. Mare, si fos mariner, mariner de bona classe, m'aniria mar endins, tot sol amb la meva barca. Tot sol amb la meva barca. Mare, si fos mariner. D'on vens? Ai, hola, tianet, no t'havia vist. D'on vens? D'escola? Ai, Escola? quan jo tenia la teva edat, el que més m'apassionava era anar a la mar. Puc seure? Sí, seu. Sortint d'escola, m'anava de pet a la platja, jo. Sempre, tot el dia era allà. I on anaves a escola? Allà a Palafrugell, com jo? No, a Calella. A la pujada del cementiri, quan pujaves al cementiri de Calella, a la dreta, hi havia l'escola. No recordo que el meu mestre era mossèn Rafel. I les nenes tenien a la senyoreta Anna Riera. Encara me'n recordo, Per això quin curs en parles? Cursos. Cursos. No n'hi havia de cursos, fill meu. Com que no? No. Només hi havia dues classes, una classe per nens i una classe per nenes. I anàvem poc temps a l'escola, perquè a casa es necessitaven braços. I tu tens fills? Sí. I també han estat pescadors, com tu? No. Amb això dels estiuejants, la pesca ja no surt a compte. Ja no. Els dos grans van muntar un restaurant i els hi va la mar de bé. Sí. I la noia se'n va anar a estudiar a Londres i ja s'hi va quedar. Ve per Nadal, ve per Setmana Santa, ens ve a veure, sobretot a la seva mare. A mi també me ve a veure. I jo m'està bé, perquè la mar és molt dura, molt dura. Sempre estàs amb l'ai al cor per al temps que farà, si plourà, si fotrà vent, si bufarà tramuntana. No saps mai el temps que farà. I a la teva edat ho notes, això? Home, la humitat te cala en els ossos. Quedes tot així com tremolós. I quan no tens un all, tens una ceba, ja t'ho diré jo. Però ara, quan eren petits, sí que els portàvem al bot. Els portava a barquejar i a pescar serrans i olivies. I la seva mare es desesperava. No li agradava que els portés, no? No els agradava gens. Recordo que quan va néixer el gran, sí, el gran, em va fer tanta il·lusió que li vaig fer una barca xica amb un esclop. Amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica d'un llapis al pal major i la vela més bonica d'un retall de mocador petit amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica
d'un llapissat per major, quina vila més bonica, d'un retall d'educador, els rems els he fet tallar, dels boixets d'una puntaire, i per poder-la encurar, un amb què no pesi gaire, lligat en fil de pescar, i amb la lana un papalló, i una mulla de vinassa, faig la canya i el timó, per si desvia mare casa, no es posi gens al l'aigó. La xarxava un fullet amb tela de mosquitera que jo conec un indret per quan surti de pesquera on només hi ha xanguet petit. La xarxava un fullet amb tela de mosquitera que jo conec un indret per quan surti de pesquera, on només hi ha xanguet. La meva barca és així, petita com una engruna, i quan surti el veu marí tindrà la llum de la lluna, il·luminar-li el camí, i a mida que arribi a carregat de proa a popa, veient clavant llum al foc, tot el poble farà trobar, pregonant la meva sort. Tothom dirà, Déu-n'hi-do, tanta pesca no s'explica, 3 onces de peix millor, amb una barca tan xica. Com l'esclop d'un pescador. Tianet, tu també vas a la cantada d'havaneres aquesta que es fa a Calella, que es fa ara a l'estiu? Què dius, home? Si això és una barrabassada. 4 replegats allà cantant sobre les roques. Què vols dir? Això no porta enlloc. Al meu temps sí que era una altra cosa, però ara... Perdoneu, senyors del peix fregit, però ja ho fan bé vostès també, però no és el mateix. No. Allò era una altra cosa, allò. I així no és veritat que vosaltres en cantéssiu d'havaneres? Sí, és veritat. Mira, t'explicaré la veritable història de la cantada d'havaneres de Calella de Palafrugell. La feina de la mar era molt dura. Arribàvem a les darreres llums del dia. Llavors havíem de pujar a la barca, llevàvem el peix i ens n'anàvem a la taverna a fer petar la xerrada, a comentar la jornada. Uns anaven a cal Noi Menut, els altres anaven a cal la Raquel, els altres anaven a Can Vall, cadascú tenia la seva. El cas és que a les llargues tardes que no podíem sortir, perquè hi havia dies que fotia una tramuntanada o una llevatjada i no podíem sortir, i passàvem hores a la taverna. I preníem algun got de vi, o 2, o 3, i sempre sortia algú que cantava, saps què vull dir? Sempre hi havia un que, li volia cantar. I allò que fa, que si canta un, el del costat s'hi afegeix. I acaben cantant 3 o 4. I recordo que hi havia un terceto, amb Morató, amb Mir i amb Pitu Rompus, que ho fotien molt bé. Hi havia que en sabien, Cantaven de tot. Cantaven sarsueles, cantaven valsos, cantaven cançons catalanes, picaresques, cantaven cançons picaresques. Però mira,
els avantpassats nostres, que van anar a Cuba, deien americanos, ens van ensenyar un tipus de cançó a ritme de 2x4. Hi ha moltes cançons que són ritme de 2x4, però l'havanera té un 2x4 especial, perquè fa, escolta bé, pam, pa-pam, pam, pam, pa-pam, pam, pam, fa aquest ritme. I això són les havaneres. Aquí van començar les havaneres. I en quin idioma són? Totes en castellà. Totes en castellà. A Cuba es parlava castellà. Llavors, els havíem après en castellà i els cantàvem en castellà. Tu també en cantaves? Sí, jo algun dia sí. I deien que desafinava molt, però a mi tant me fotia. I quina era la teva preferida? La meva preferida era la canya dolça, la tornada. Me la cantes? Sí, home. Mira. La caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. Yo una mañana triste y lloroso mirando al mar, me encontré con una mulata que me mostraba su delantal. Me encontré con una mulata que me mostraba su delantal. Yo la miraba y me sonreía. Y al mismo tiempo yo le decía: Saturnatica, salte del mar. Y a mí me gusta, que a mí me encanta, que a mí me gusta tu delantal. Que a mí me gusta, que a mí me encanta, que a mí me gusta tu delantal. Sus ojos eran azules como las olas del mar de amor, y su cinturita curvada como la caña del pescador, y su cinturita curvada como la caña del pescador. Quiéreme siempre. Quiéreme tanto como te quiero. Y a cambio de eso, yo te daré la caña dulce, la caña dulce y el buen café. La caña dulce caña, la caña dulce. Y el buen café. Saps una cosa que em fa molt feliç, tianet? Què? A part d'estar aquí parlant amb tu, Què? mirar Calella i veure com sempre ha estat igual. Què dius, home? No? No, ha canviat molt, Calella. De quan tu eres Ai, petit. fill meu, si no saps el que dius. Calella, mira, quan jo tenia la teva edat, de l'escola al cementiri, tot eren horts. Tot. La de tardes que m'havia passat jo fent regues de tomates, carrotes i fesolines. Sobretot fesolines. Però tu ara em parles de poble, però el mar sí que encara està igual, no? No, home, no. Us deixeu embaucar per qualsevol cosa igual, que ja està igual. Queda alguna cosa, però no és pas igual. Mira, quan jo tenia la teva edat, me n'anava a les roques i agafava pallarides per la mare que li agradaven molt. Què són pallarides? No saps què són pallarides? No. Clar. Si us ho foteu tot de llauna, ara. Les escopinyes de llauna, els musclos de llauna, les colises de llauna. Les pallarides són un mol·lusc d'una sola clova, que
que s'enganxa a les roques. I jo, que tenia un ganivet petit, amb la punta, els feia caure i amb un saronet els portava a la mare. I a la mare li agradava molt. Feia festa major. Sí? Sí, però ara endins suposo que encara hi deu haver peix. No, fill meu, no. No hi ha el mateix d'abans. Ara costa molt treure un rapet. Mira, farem una prova. Veràs. Veus això d'aquí? La gàbia aquesta? La gàbia aquesta. Això és una jambina, no una gàbia. I per què serveix? Aquesta jambina, que té els seus anys, podem fer una prova. En això hi lligues un cap. No, saps què és un cap? A part d'això, que tens aquí dalt, un cap és una corda. Això, que hi ha aquí. Sí, Aquesta això és un corda. cap. I lligaves un cap, el lligues, ho agafes, i poses 4 groines a dintre, xafades, i la tires a l'aigua. T'esperes paridores. Amb una mica de sort hi trobaràs 4 peixos. Està bé. No, està bé, no. Està bé, no. Quan jo tenia la teva edat, amb aquesta jambina, en mitja hora em planava 2 galletes. Ostres. Sí, d'ostres. No, d'ostres, no. De jolivies i serrans. Les jolivies els fèiem a la brasa i el pare feia un esmorzar de festa major, perquè li agradaven molt. I els serrans els aprofitaven per fer l'arròs, que l'arròs feia un fumet molt bo i la mare feia un arròs extraordinari. I ningú t'ho va avisar, que això passaria? No, no ho va dir ningú. Però ara que ho dius, en Josep Puig, cel sigui, una vegada, en el fraternal, jugàvem a la botifarra, ell jugava molt malament. Em va dir, tianet, ens fotran el decorat en l'aire. I guapo, ja no queda res de la meva estimada Calella. Jo tenia una caseta vora el mar. Jo tenia un jardí florit i un cel de pau. Jo tenia una barca i unes xarxes a la platja i una dolça matinada al despertar. Quan vingueren gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor, jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món. Ara hi penso dia i nit en aquell jardí florit i en la mare que esperava el meu retorn. I en la cala solitària, quan el so de la guitarra li portava una cançó. Fins l'aroma dels meus pins i les flors del meu jardí, tot ho tinc jugat i tot ho tinc perdut. Ja no em queda ni la vela de la barca marinera ni la cala que era el meu món. Quan vingueren gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor, jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món, el meu món.
l'estona que porto aquí és que a mi, tant com a tots aquests nens que hi ha aquí, que són més de 250, n'hi ha un piló, Sí, ja ho he vist. doncs a tots ens ha encantat tot això que ens ha explicat sobre Calella, sobre l'origen de les habaneres, sobre la seva vida com a pescador, i li volíem agrair. Ah, i com ho fareu? Doncs amb una manera que ens ha recordat molt a vostè, que diu: els vells em parlen plens de tendresa, d'hores viscudes amb emoció. Els ulls inventen noves històries, conscients que tornen d'un lloc de sol, porten tonades enamorades, dones i pares.